There were something like 35,000 men and women who came to support the Spanish Republic from 52 different countries. And they each have a story to tell. Internationale Brigade, hoch die Fahne der Solidarität. Les brigades internacionals es formen arran d'un acord de diversos països i obren unes oficines a París per tal de canalitzar tota la gent que ha de vindre a lluitar contra el franquisme. Jagt zum Teufel die fremden Legionäre, jagt ins Meer den Banditengeneral. La majoria dels historiadors es posen d'acord en que és una xifra superior als 40.000 lluitadors o gent que va combatre, però alguns també assenyalen, com l'Andreu Castells, assenyalen cap als 59.000, però aquí ja s'hi englobaria molta més gent. També podríem dir que una part important, més de 2.000, van venir com a metges i infermeres. El maig del 1938 es va fer aquesta fotografia dels comissaris de la Brigada Internacional Abraham Lincoln durant la seva estada aquí a Tàrrega. Aquesta fotografia va arribar a les meves mans fruit d'un company, Joan Trilla, que també tenia interès per temes històrics de la Guerra Civil i per correu electrònic em va enviar les fotografies que havia trobat a la biblioteca de la Universitat de Nova York sobre l'arxiu ALBA, que vol dir Abraham Lincoln Brigade Archive. Hi havia algunes que havien estat fetes a les nostres comarques. Quan venen aquí a Tàrrega, en concret la 13a Divisió, venen de la retirada després de la batalla de Terol, en què l'exèrcit republicà agafa Terol, però després al cap de 15 dies o 3 setmanes el perd i a partir d'allí comença l'ofensiva d'Aragó, on les millors unitats del general Franco ja s'incorporen per tal d'ocupar tot Aragó com a mínim fins aquí al front del Segre. A principis d'abril ja s'intenta fer la contraofensiva del cap de Pont de Balaguer per tal de fer recular a l'exèrcit franquista. La 15a Brigada i la 13a es troben a Casp intentant evitar l'ofensiva aquesta. Where we get sweet demo three times a day. Ham and eggs we never see, damn old sugar in our tea, and we are gradually fading away. Estan uns dies a la zona de Tarragona a través de Borges Blanques i Mollerussa, Bellcaire, i venen després cap a Tàrrega. Uns dels personatges més importants amb una sola fotografia amb el campanar de Tàrrega al fons. En primer lloc tenim el pintor mexicà Antonio Pujol, que era descendent de menorquins i que fou un gran muralista de l'Associació de Pintors Mexicans i que, curiosament, doncs, anys més tard va participar en un dels intents d'assassinat del Trotsky a Ciutat de Mèxic. També tenim el Harry Randall, que es va encarregar de recuperar tot el material gràfic i dipositar-lo a la Universitat de Nova York. John Gates, un dels principals dirigents del Partit Comunista Nord-Americà, que va escriure un llibre que va publicar l'any 1957, Història d'un comunista americà, en el qual també explica tota la seva experiència de la Guerra Civil. El Frank Rogers, d'un cos especial de les Brigades Internacionals, que se'n deia el batalló Mackenzie Papineau, que era un cos canadenc amb un arxiu especial, per temes de moviments d'esquerra i de moviments, diguem-ne, socialistes d'arreu del món. És
es parla molt d'unes brigades d'intel·lectuals, evidentment la majoria de la gent eren obrers, treballadors, però el percentatge d'intel·lectuals o de gent amb estudis universitaris era molt més gran del que seria en les unitats amb les quals s'enfrontaven. Activistes, comissaris del País de Gales, i també tenim en Bill Sussman, que fou un personatge que en aquesta història també té molta importància, perquè a part de que també fou un dels impulsors de l'Arxiu Alba, quan va tornar cap als Estats Units, ell va ser el testimoni directe de la mort accidental del tinent William Ditch, que es troba enterrat al cementiri de Tàrrega. 40 years of a dictatorship where this period was forgotten. Many old people say it was a period of madness which affected both sides and shouldn't be forgotten. I don't agree with that. I think it should be remembered. They say a nation that forgets its history is condemned to repeat it. And now, here in Catalonia, this period of an attempt to change the status quo, to allow people to take part in democratic elections, it's vitally important to remember these people and for each family to remember their history. Les imatges que es troben als arxius de Nova York identifiquen les imatges de l'enterrament del tinent William Ditch a Mollerussa. Vam anar al cementiri de Mollerussa i no coincidien les imatges amb l'espai físic. A partir d'aquí, i també degut a que en algun document s'esmentava que la mort del tinent William Ditch va ser a Tàrrega, doncs vam venir al cementiri d'aquí, de Tàrrega, i vam poder comprovar exactament com a la porta de forja, que actualment és encara la mateixa que hi havia l'any 38, tots els elements arquitectònics coincideixen, els de la fotografia, amb els del cementiri de Tàrrega. Vam saber que en aquest cementiri, els dies 24 i 29 de maig del 1938, s'havien produït les inhumacions de dos brigadistes internacionals, en Juan Medina Palmero i en William Mitchell Ditch. Participen les brigades com a unitats de xoc de primera línia. També van patir moltes baixes. Els hi va tocar combatre i lluitar a les principals batalles de la Guerra Civil Espanyola, com la Batalla del Jarama, la Batalla de Brunete, la retirada d'Aragó. En un cementiri, la numeració dels nínxols és molt important, perquè tot i que passin desenes i desenes d'anys, actualment hi ha la mateixa numeració que hi havia l'any 38 o que hi havia l'any 1920 o fa 100 anys, quan el cementiri estava als seus inicis. A partir d'aquestes imatges, doncs, es permet veure el número de nínxol, anar a consultar tant el registre del cementiri com el registre de funcions del Juan Medina Palmero, que adquireix la propietat d'aquest nínxol, és la 15a Brigada Internacional, i també en el cas del tinent William Mitchell Ditch, que qui paga el nínxol és l'estat major de la 35a Divisió. War isn't glorious. It's horrible. It's awful. The only people who benefit from war is capitalism. They benefit from making the tanks, the guns, the planes, the supplies to feed the troops, the medical equipment to help heal the wounded. They win in every case, and they win at the end of the war to rebuild. And it's war is a horror. Investiguem sobre els personatges. I, per un costat, en el cas del Juan Medina Palmero no trobem informació, però sí que en el cas del tinent William Mitchell Ditch trobem informació. Bill Sussman explica a finals dels anys 60, amb una publicació que anaven fent els antics brigadistes, que ell estava present en el moment de la mort del William Ditch. Es trobaven aquí a Tàrrega, amb uns corrals, i que estaven netejant les armes. El Ditch estava netejant una pistola Colt russa
I la diferència entre la Colt russa i la Colt americana és que el passador de seguretat d'una funciona i de l'altra no funciona. I fent unes bromes i fent el que es fa de vegades, no es pot jugar amb foc, doncs va jugar amb foc i es va disparar la pistola amb el passador posat al seu cap i la pistola es va disparar perquè el passador no va funcionar. The Spanish Civil War, the International Brigades, it's not remembered in the United States and in England. There are groups which are trying to recover that memory. It's forgotten about. Nobody wants to know about it. They talk about the Second World War, but what people don't understand is maybe the Battle of the Ebro was probably the first battle of the Second World War. The Condor Legion practiced its bombing techniques at Guernica, the Italians against Barcelona, the bombing of Barcelona. They practiced what they used in World War II. But it's forgotten about. People want to forget about it. Certain people want to forget about it. Després també hi ha el testimoni de l'Alba Vessi, que explica tota l'estada a Quitarga en dos llibres, un dietari i un altre que ha sortit publicat recentment, que és Hombres de Guerra, traduït al castellà. I també hi ha unes altres referències literàries en les quals s'esmenta el tinent aquest William Deitch com un personatge molt extrovertit, molt, diríem, el general Deitch, perquè com que estava al servei d'informació anava explicant a la tropa o als altres brigadistes què és el que farien demà, presumia saber més que la resta. No s'ha pogut trobar ni seguir la història prèvia d'aquest tinent allí als Estats Units. Ell era de Nova Orleans, però no s'ha pogut precisar ni contactar amb cap familiar seu, com tampoc doncs s'ha pogut tenir una biografia que vagi més enllà d'aquests elements concrets de la Guerra Civil i la seva participació aquí. Una brigada tenia uns 3.000 soldats, però quan travessen l'Ebre, la 15 brigada en concret, són 300 soldats, que en aquest temps que ha passat aquí s'han hagut de reincorporar més gent, més voluntaris i més soldats procedents de la lleva del biberó d'aquestes terres catalans o espanyols per tal de forjar una altra vegada la brigada completa per enfrontar-se després en la batalla de l'Ebre, que és on aniran després quan marxen de Targa. The Biberons, 500 of them who died at El Merengue. And the officer said to them, "Don't be worried, boys, we'll take this hill like we're eating in the land." 17-year-olds, 18-year-olds, and there's a mass grave of 500 Biberons there, which is just forgotten. And Memorial Democratic, but also local groups who know the local history, they are recovering that memory, and it's vitally important for them to get all the support and help from people who have their own memories. El 23 de setembre es produeix un decret en el qual el govern de la República acorda retirar les brigades de la Guerra d'Espanya. Tot i estar contra la guerra, tot i estar contra la violència, doncs van deixar tot el que feien a casa seva, la seva feina, les seves famílies, i van venir aquí a lluitar contra el feixisme. D'acord amb el Memorial Democràtic i les institucions lligades a la memòria històrica de la Generalitat de Catalunya, amb el Museu de Tàrrega, l'Ajuntament i totes les institucions, es decideix el mes d'abril del 2018 fer la exhumació d'aquestes tombes per comprovar que realment amb elles doncs, hi ha els dos brigadistes que van ser enterrats fa 80 anys. A partir d'aquesta exhumació, que va ser supervisada per una antropòloga forense, l'Eulàlia Subirats, de la Universitat de Barcelona, i que va documentar tot aquest procés juntament
amb membres del museu i amb la col·laboració de la Brigada Municipal, del Cimentiri i d'altres historiadors que van estar presents en aquest acte, es va fer tota la documentació, tot un bon un reportatge i tot un informe analític i complet de les dues víctimes, les quals van ser tornades a enterrar els seus nínxols, i a partir d'aquí ja es va encarregar la realització de dues làpides que commemoren la seva mort i també dignifiquen i informen sobre qui eren cadascú dels dos brigadistes enterrats aquí al cementiri, la qual cosa es va poder fer a finals de maig del 2018, un emotiu acte aquí al cementiri en commemoració i en homenatge a aquestes víctimes. Gràcies a tots i totes que són aquí per a recuperar la memòria de William Diggs i també Joan Medina. La guerra no és gloriosa, és una tragèdia per dos bàndols. Però ara tenim l'oportunitat per recuperar la memòria de la guerra civil. 3 anys de misèria, d'hambre. I tu tens memòries de cada família. Penseu que si viatgeu per Europa, a cada país, jo em sembla que pocs països trobaríeu que no tinguin el seu monument a les brigades internacionals. Records, monuments que recorden la seva gesta i la seva lluita heroica contra el feixisme. En tot aquest procés d'organització dels actes i d'exhumació dels cossos dels dos brigadistes va tenir molta importància la participació de l'Alan Warren, historiador britànic, que fa un seguiment i fa una constant militància pràcticament a temps complet de la recuperació de la memòria històrica d'aquests brigadistes. L'Alan Warren participa també amb molts grups de recreació històrica. Ell mateix va vestit d'oficial anglès dels anys 30, sempre que va amb aquests actes o amb aquestes recreacions, reivindicar l'esperit, la memòria i el sacrifici de tota aquesta gent que van lluitar per unes idees de democràcia, de llibertat i de progrés al nostre país. How many mass graves are here in Catalonia? I think there's something like 600. They've all been registered, planned, and under Memorial Democratic, they will slowly be excavated and they will be allowed some closure for families who've lost somebody. At Campesinos, there is a memorial there for the missing of both sides. And I remember talking with one woman from Hospital at Llobregat. She said her brother was a Biberon and died on the Ebro. At the end of the war, her parents said, whatever you do, just don't talk about your brother. Forget him. He's never going to come back. Don't say anything at school about him. For 40 years, she couldn't talk about him. And we were at Campesinos, and she'd been able to put her brother's name up. And she said, now I can remember him. And she burst into tears. You can't hide these things. You have to remember and understand them. And then you can move on. It was closure for her. And I'm just so moved and I'm so happy to see all the people here to recover the memory of these two men who otherwise have been forgotten. On 10 years before I saved the life of Maureen,
and comrades sip of heroes was play. The children of soldiers, of families who took part in the war, were not told anything about their family history. But now I think it is grandchildren, it is young people who are asking the questions of their grandparents. What happened to you during the war? And it's not a case of taking sides, it's a case of understanding that tragedy. Frank Ryan's men come from the other side. Even the Allies were blinding as the battle for Madrid and on the road to root and love against the force of evil, brotherhood against the fascist clan. Viva la Quinta Brigada, no passaran the place that buys the fight. Adelante is the cry around the outside. Let us remember them tonight. Viva la Quinta Brigada, no passaran the place that by the fight. Adelante is the cry around the outside. Let us remember them tonight. Viva la Quinta Brigada, let us remember them tonight. Viva la Quinta Brigada, let us remember them tonight. Let us remember them tonight. Moltes gràcies. Gràcies.